gràcies. Bon dia a tots i a totes. Som creïbles perquè hem demostrat que som capaços de desenvolupar allò que ens proposem. La via és aquesta, la via és sumar el que és el sector públic amb el sector privat. Abans que res, molt bon dia a tothom i el primer que he de dir és gràcies, moltes gràcies per la invitació. Sobre la base de que podem créixer, hem de créixer, però el creixement s'ha de fer sobre la base de la demanda externa. Que és tan important explicar el que tenim projectat, com sobretot escoltar les necessitats dels agents que intervenen en aquest territori, sempre en aquesta línia que l'alcaldessa Marín deia de cooperació públic-privada, especialment en temes de planificació estratègica. Tenim infraestructures hem crescut d'una manera que no té sentit. Prioritzar en aquests moments la sortida de la crisi. Primer per escoltar les persones, però després el país tindria que prioritzar les empreses. Doncs vam crear fins una campanya, no?, que es diu Serem les empreses, la nostra riquesa, perquè pensem que realment a Catalunya la nostra riquesa són les empreses, no en tenim de riquesa natural.